Bé, la veritat és que molt, molt contents, però molt. Sobretot molt agraït a les més de 1.100 persones que ens han votat, ha dit 3.100 persones que ens han votat. La veritat és que és un resultat per sobre, en el fons, de les nostres expectatives, i agrair a tothom que hagi participat. Ara comença una altra una nova etapa de responsabilitat per seguir treballant per Molins de Rei. Jo crec que el resultat de les eleccions reforça que la feina que s'ha vingut fent en els últims 4 anys és la línia correcta, perquè el primer que hem de fer els polítics és valorar el que diu la gent. La gent s'ha pronunciat, jo crec, d'una forma molt, molt, molt clara, i a partir d'aquí molt, molt contents, agraït sobretot a tot l'equip. No és fàcil treure un resultat d'aquest tipus, i bueno, això, satisfets i agraïts a la gent que ha confiat en nosaltres, que no els decebrem. El futur govern ha de ser, de, si pot ser possible, de coalició, intentar entendre'n amb alguna altra força política. Jo ho he dit sempre molt clar, primer la clau és qui guanya les eleccions, s'ha de respectar la llista més votada, però també s'ha de llegir el resultat, i el resultat, la sensació per mi és molt clara. Nosaltres hem pujat 800 vots, el PSC ha pujat a gairebé 300 vots, el govern ha pujat més de 1.000 vots. Bueno, jo crec que hem d'escoltar el que diu la gent, hem de parlar entre nosaltres, però jo crec que el missatge de la ciutadania, de Molins de Rei, dels molinencs i dels molinenques, és clar. A partir d'aquí és qüestió d'entendre'ns. Nosaltres parlarem amb totes les forces polítiques, com sempre fem, i sempre hem dit que nosaltres no tenim por a sumar com més gent millor, però a partir d'aquí jo crec que la clau és la lectura dels resultats, i els resultats, jo, per mi són molt clars, però sumarem tot el que puguem, crec jo, vull dir, ara jo em precipitaria, perquè no hem parlat encara ningú amb ningú, però és qüestió de reunir-se amb totes les forces polítiques i de treballar el millor per Molins de Rei. Jo crec que fins i tot els que no han tret cap regidor, feien aportacions en positiu perquè Molins de Rei millorés, i la nostra intenció, com hem intentat fer durant aquests 4 anys, és escoltar tothom i intentar sumar la màxima de propostes possibles. L'àmbit nacional també s'ha reforçat a Molins, bueno, molt contents, i a seguir treballant per millorar Molins.